Bon dia! Dia 3, creuant Catalunya des de l'extrem sud fins a l'extrem nord, des de la desembocadura del riu Sénia fins al Tuc de Sacauba, a la Vall d'Aran. Nit força tranquil·la, m'he quedat a dormir no a l'àrea d'acampada en si, sinó una espècie de sotacobert que tenien allà al costat dels vestuaris, on tenia una superfície neta i, bueno, era millor que dormir sobre la terra. He recollit bastant lent avui i he començat a caminar a les 7, cosa que és una mica tard. I per què m'agafeu caminant i no parat, reposat, parlant a càmera com normalment? Perquè aquest matí tinc una missió molt important. He d'arribar fins al poble d'Ascó. Són 25 quilòmetres per carretera, per camí, sense cap parada i sense cap punt d'aigua. Per tant, he hagut de carregar tot el que he pogut. Uns 2,5 litres. Espero que em dongui. Llavors, vull aprofitar per caminar les màximes hores que pugui pel matí i un cop arribat a Ascó, allà a les 12 del migdia, ja pararé i faré el que hagi de fer. Com a mínim, he pogut fer el cafè, grata sorpresa. Quan estava sortint del poble m'he trobat un bar obert a les 7 del matí i estava ple de gent, no hi havia 4 persones. Gent emprenedora, amb futur, fotent-se un carajillo a les 7 del matí d'un diumenge. Canviem de comarca, la Ribera d'Ebre, i ens toca anar per aquesta pista. La idea aquesta de caminar durant les primeres hores del dia va funcionar durant una estona. A mesura que anaven passant les hores, la calor augmentava fins a punts realment complicats. Paisatge bastant monòton amb molt poques ombres. En 25 quilòmetres vaig fer una sola parada per descansar i per omplir el soft flask, perquè m'havia quedat sense aigua. Un dels problemes era que la majoria del matí va transcórrer per un fons de vall i, vulguis que no, passa poc aire. Per cert, en 3 dies encara no he fet servir els pals de trekking. Menys d'una hora per arribar a Ascó. Calor absolutament brutal i sufocant. Aconseguit. Ascó, poble nuclear. Ha costat, La primera part, bé, després ha costat bastant. Bé, anem a buscar algun bar o un restaurant climatitzat on, a part de refrescar-me, em faré un bon dinar perquè m'ho mereixo. 3 hores m'he estat al bar-restaurant aquest. D'aperitiu, formatge amb pernil. Després, arròs amb llamàntol. De segon plat, ternasco, no sé com es diu en català, ternasco. Anyell? Bé, ternasco. I de postres crema catalana. Èpic. Això amb 2 aires condicionats que em tocaven els 2 directament a mi. Val, igualment, no han passat les hores de més calor. De fet, ara són a punt de ser les 4 de la tarda i la calor és molt bèstia. Però he decidit sortir i avançar una mica perquè el següent poble està a només, entre cometes, 6 quilòmetres. Per tant, en una horeta i poc estarem a Flix. Llavors podré tornar a descansar una mica i fer l'últim push al final de la tarda quan baixi una mica la calor. Flix, vila florida. Alguns carrers del centre estaven així engalanats amb catifes de flors. Molt maco. Moment conceptualment molt important. Travessem el riu Ebre. Per primera i única vegada en aquesta travessa. Ostres, l'havia vist de lluny, l'Ebre. Diria que no l'havia travessat mai a peu. És molt gran, Especialment aquí. Això és una presa? Això és una presa, crec. Bueno, en fi. Molta aigua, molta aigua. Sí, embassament de Flix, clar que sí. Sí, embassament de Flix. Val, 6 de la tarda i queden uns 17 quilòmetres o més. Depèn del que vulgui fer i d'on vulgui acabar. He de dir que ara mateix la temperatura és molt més agradable que abans. Hi ha molt de soroll, És molt més agradable que abans perquè, són les 6 de la tarda, llavors, vulguis que no, ha baixat una mica, i 2, hi ha núvols. Vale. Tenim un problema bastant gros. Tempesta. No estava gaire previst, això, però ve una tempesta. Heu vist el radar, he tingut uns petits segons de cobertura, i és tempesta violenta, és a dir, pluja forta i potser calamarsa i llampecs. De fet,
porto bastanta estona veient algun llampec. No sé si passarà per aquí sobre, però el que hauria de fer és trobar una zona on hi hagi uns quants arbres, pugui plantar la tenda, plantar-la i esperar a veure què passa. Vale, he pogut plantar la tenda. Se m'ha mullat una mica la motxilla i tal, però bé, no passa res. Com he tardat una mica en muntar-la perquè el terra aquest és com bastant dur, se m'ha mullat una mica tot, però no passa res, no fa fred. Vale, hi ha tempesta elèctrica, confirmat. Estic sec de moment. Vaig a tancar el mòbil, tancar-ho tot, perquè això treu els rajos i és perillós. Vale, moment de crisi superat. Crec que porto aquí, no sé si 20 minuts o així. Què ha passat? Hi ha hagut un llamp que el temps entre el llamp i el tro han sigut 3 segons. Aquí m'he cagat, perquè com més curta és la distància, el temps, més a prop està, no? Després tots han sigut de 7, 10 segons, encara més, i també ha parat una mica de ploure. Llavors, bueno, en principi ja ha passat el pitjor moment, ara no plou gaire. Moments complicats, han sigut. Després seran bones anècdotes, però moments de replantejar-te tot una mica les decisions i tot. Però bé, mira, jo estava preparat amb l'impermeable aquí, els pantalons impermeables, per si el temps es reduïa a 5 segons, sortir d'aquí, deixar tot aquí la tenda i emportar-me això i anar a una altra banda, esperar que amaini i no aquí, perquè aquí tinc els pals de trekking que encara que no siguin d'alumini tenen elements metàl·lics, les piquetes, tal, tot això pot treure els rajos. Bé, ara què faré? Ara esperaré a que passi la tempesta completament, perquè no ha passat completament, i quan acabi veuré què faig. De moment ja he sopat. Bé, doncs he esperat i res, no ha parat de ploure. Just ara és quan ha fluixat una mica, però encara plou una mica. I són les 10, per tant he dit, mira, saps què? Em quedo aquí. Queden uns 4 quilòmetres fins al lloc on volia acampar avui. Avui han sortit 41 quilòmetres i pico. Llavors això és una pena, perquè demà hauré de fer més quilòmetres i demà pinta que el dia serà molt calorós. A més, passaré pel Pla de Lleida, que és la zona de Catalunya que ha fet més calor aquests dies, ha arribat fins als 40 graus. Potser aquesta remullada d'avui refreda una mica, no sé. També aquesta zona d'acampada no m'agrada gaire. Perquè estic en un lloc tipus un camp d'arbres fruiters o ametllers o no sé què és això, oliveres, no sé què és. I clar, no està molt bé, no?, acampar en el camp d'una persona, però, senyor pagès, era una emergència, vostè m'entén, no? I a més, no sé si ho sentiu, però estic just al costat de la carretera. Tal com estic posicionat i amb els arbres i tal, és impossible que em veguin. Hauries baixar la persona al cotxe i posar-se a mirar amb una llanterna. I també he escoltat uns gossos a lo lluny, però bueno, no hauria de passar res. Bueno, resum del dia. Un dia accidentat, la veritat. Hi ha hagut un cafè, 3 bars, 2 d'ells amb aire condicionat, refrescos 4, diria, 4 o 5. Mal, he aconseguit reduir el mal de la coïssor que tenia per aquí. M'he aplicat diverses vegades al antirossadures i llavors ho he aconseguit solucionar. Patia una mica, per això, perquè em feia bastant mal. I en general mal a les cames i als peus, però res alarmant. Cap llaga ni cap lesió així que sigui important. Bé, un dels motius perquè no m'agrada aquest lloc és perquè no tinc cobertura. Llavors, clar, no puc llegir els vostres comentaris, no puc fer foguera avui perquè no tinc cap pregunta a respondre, no? Em sap greu. Ja, a partir de demà, ja en comprendreu. Vinga, bona nit.